Hasta la auténtica protagonista del Pablo Costaner de aquí a la Ratjada. Ahir diumenge s'hi serviren fins a 2.000 quilos d'aquest peix cuinat de mil i una maneres possibles. La Mostra de la Llampuga és ja una cita gastronòmica consolidada que enguany ha arribat a l'edició número 14. Gent arribada de tot Mallorca omplia el moll de Cala Ratjada per tastar alguns dels plats que s'hi servien. Fideus, arroz sec, pizza, sushi, croquetes, rajoles, tot amb la llampuga com a ingredient principal. He provat un escabetxo, m'ha agradat molt. Un farcit de dàtils amb bacon i llampuga. Però la Mostra de la Llampuga de Cala Ratjada, la imaginació dels cuiners per fer que les seves receptes captivin els paladars, ha fet que se servís llampuga fins i tot en format de salxitxa o hamburguesa. Sí, hi ha qualque plat un poc especial, que si ve bé a casa seva no el fan. No, és que no em havia menjat mai. Ja ha estat bon. Molt, molt, molt bon. Fins a dues tones de llampuga es cuinaren per a la mostra. Empezamos a fabricar ayer noche, para que la mercancía sea lo más fresca posible. Un rècord que enorgulleix la confraria de pescadors Gavellina, que després de 4 anys ha tornat a fer-se càrrec de l'organització. Em torna a agafar aquest protagonisme que crec que ens mereixíem, crec que hem de tenir, i encantats de poder oferir a la gent un esdeveniment com aquest, impressionant. És que un poble turístic com el nostre, mantenir les tradicions i, a més, moltes arrelades, és molt important per nosaltres, si no perdem el nord. La Mostra de la Llampuga de Cala Ratjada s'ha convertit en referent gastronòmic a l'illa. Aquesta ha estat la seva edició número 14.